Litoturia patrocina Lorache. Bona vesprada, a partir d'este migdia els núvols s'han fet més compactes en punts de l'interior, hem tornat a tindre pluges, però precipitacions que resten a veure amb el temporal que acabem de deixar enrere, que vam acomiadar ahir de vesprada. Però d'avui ha sigut ruixats de caràcter dèbil, amb aquests núvols que venien de ponent, que veurem millor a les imatges del satèl·lit Meteosat i que han deixat de moment precipitacions molt poc importants. El matí ha sigut assolellat, especialment a les comarques centrals junt a la costa, i ahir tenim aquests núvols que han anat entrant des de l'interior, deixant el cel prou ennuvolat a bona part de la Comunitat Valenciana, i fins i tot en punts de litoral de la Safor, on més ha plogut al llarg d'esta setmana, han caigut també alguns ruixats, però tampoc és res preocupant, tampoc és res important. Les temperatures màximes avui han pujat, els valors més fresquets es trobem a les zones més interiors de Castelló i València, han quedat entre els 10, els 11, 12, 13 o 14 graus. A la major part de la Comunitat Valenciana, temperatures entre els 15 i els 19 graus, i en punts de litoral de la Safor i la Marina ha sigut on més ha notat la entrada d'aixer vent de ponent, ha fet sol durant el matí, les temperatures s'han enfilat fins als 20 o 21 graus. Demà continua aquest vent de ponent, de lleveig, afectant tota la Comunitat Valenciana, portant-nos intervals de núvols mitjans i alts, sempre més abundants en punts de l'interior. Esta pròxima nit, en estar al cel una miqueta ennuvolat i bufar aquest vent de lleveig, pujaran les temperatures mínimes, també ho faran demà les temperatures màximes, i tot i el pas de núvols, demà no esperem cap precipitació, com a molt, podria caure alguna goteta en zones de l'interior, però ni això esperem. Les temperatures de nou s'enfilaran pròximes als 20 graus en zones de litoral, es podran tocar i fins i tot superar a les comarques més centrals. Temperatures com les d'avui, entre els 15 i els 19 graus, i en punts de l'interior tampoc patirà massa canvis, entre els 12, 13, 14 o 15 graus. Els següents dies de la setmana, marcats també per l'estabilitat, la variabilitat, el cel en presència de núvols, però sense donar precipitació dijous, pot ser divendres, a última hora l'arribada d'un front de núvols poguera deixar quatre gotes mal comptades en zones de l'interior, i dissabte, fins a migdia, primera hora de vesprada, podríem tindre també algun ruixat en punts de litoral de la meitat sud de la comunitat, però també precipitacions no massa importants. Les temperatures no patiran más a cambios. Litoturia ha patrocinado Lorache.